Sus armas vivas que resisten, entre llantos, quisieron derrotarnos y mi voz. Sintonia de Ràdio Clara, lliure directe, espai que dediquem a les entrevistes, a la vostra participació, i anem a començar ja amb el dilluns de tertúlia, presentant-vos a la gent que tenim així disposada ja a participar. Tenim a Rafa Rius, des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Bon dia, Rafa. Hola, bon dia a totes. Bon dia. Raquel Ortiz, des de València Laica. Bon dia, Raquel. Hola, bon dia. I Álvaro González, company de CNT València. Bon dia, Álvaro. Bon dia, Manolo. Bon dia. Anem a començar ja amb la tertúlia i el primer punt que tenim, diu, seguim pegant-li voltes a l'aprovació de la reforma laboral de Yolanda Díaz. Álvaro, te toca començar. Sí, és que hem viscut uns dies, diguem-ne, intensos en molts aspectes, no? Des de la mobilització per intentar, dels sindicats combatius, no? Per intentar incorporar millores a aquesta reforma laboral, a l'aprovació de xiripa al Congrés dels Diputats, l'aprovació, la convalidació del Reial Decret. I a més l'entrevista, no? D'ahir que feren a Yolanda Díaz. Hi ha molta, diguem-ne, informació disponible i he intentat, en la mesura de les meves possibilitats i del meu temps, que és limitat també, fer una mena de síntesi, no sé, perquè per a mi n'hi ha com 4 eixos per a estudiar un poc el que ha passat. El més important de tots, des del meu punt de vista, és la decepció, no? que produeix la reforma laboral, perquè és important per a molts sectors dels moviments socials, dels sindicats combatius i de l'esquerra, no? I també de partits polítics, sobretot de l'esquerra independentista, nacionalista, no? De molts territoris de l'Estat. I crec que ha sentat més que sentar un precedent, perquè ja hem vist en moltes ocasions on el govern de coalició no arriba allà on s'havia compromès a arribar, sí que pot ser un punt d'inflexió, no? En aquesta qüestió. I per tant, crec que la paraula en la que podem resumir aquest punt és la desil·lusió de molts sectors de l'esquerra, no? Altre punt seria la votació, i no me vull que estendre massa, no? en el que ha corregut, però sí deixar diguem-ne, més que una descripció d'allò que va passar, sí un anàlisi, una conclusió que es pot extreure, i és que hem vist com l'extrema dreta, i ja vaig a dir-ho en conjunt, tant el PP com Vox, no accepten una votació al Parlament. No? I això és ja, diguem-ne, que per a Vox ja era habitual, no? I vam tindre un precedent d'algo que és el seu, pareix que va ser el seu estil els pròxims mesos i anys, i és l'assalt a l'Horca de l'Ajuntament, no? Doncs hem vist també al PP entrar en aquest joc de no acceptar les votacions al Parlament. Quan passa això, jo me pregunto, en les pròximes eleccions generals acceptaran el resultat si el perden? Clar, ja ha entrat un poc en la deriva aquesta bolsonarista o trampista de moltes dretes a nivell europeu i també americà. Un tercer punt és la pròpia figura de Yolanda Díaz, no? Que l'hem vista, d'una banda, com he dit al principi, decebre a molta gent, i d'altra banda, l'hem vista en l'entrevista, no? Que va fer a Salvados ahir, els trossets que he pogut veure, perquè no l'he pogut veure sencera. Jo he vist una figura política que va a contratemps. És a dir, si ara la política és molta, més que la política, el politiqueo al Parlament és molta crispació, és molt d'insult, aquesta figura de Yolanda Díaz representa un poc tot el contrari, i des d'una mera posició analítica sí que veig que pot això ser beneficiós de cara al seu projecte, perquè molta gent dirà o es preguntarà, no? Aquesta és l'única persona que no crispa l'ambient. I després l'últim punt que jo veig és el futur. Després de tot això, clar, ara hem d'acceptar que això ha passat, és a dir, que la reforma laboral és la que hi ha, amb les seues, diguem-ne, nombroses limitacions, és a dir, que no ha arribat a millorar molts drets que se suposava que
amb la derogació sí que es millorarien. Hem de treballar amb el que hi ha algunes coses que són positives, i després pressionar per a que en pocs anys hi hagi una reforma laboral de veritat que acabi amb les de 2010 i 2012. I s'hem de posar ja això i no estar tant pensant en el que podia haver sigut i no ha sigut, i totes aquestes qüestions que són útils abans d'aprovar la reforma, abans de que ocorrega la votació, perquè pressiona, no? perquè contribueix a un debat i a un possible canvi en la normativa, però que una vegada s'ha aprovat ja no té sentit. El que s'ha de fer és continuar pressionant per a que els pròxims canvis sí que incorporen una derogació, uns canvis més complets en futures normatives. Qui vol continuar? Rafa, continúes tú y después Raquel. Yo misma. O continúa bueno, Raquel. Pues Raquel, da igual. tú. Raquel, no, que a ti que te he visto con ganas. Tírale. No, así combinamos un poco más esto de varones y mujeres un poco, ¿no? Bueno, yo lo que dice Álvaro, que ya está aprobada la reforma laboral y que no hay que seguir en este punto, que alguna gente sigue ahí en ese punto y no se va, sino que ya se ha aprobado. Vamos a ver si se producen, podemos, digamos, conseguir que se produzcan mejoras y en eso está el objetivo. Pero yo lo que quería, como oigo a mucha gente pues criticando absolutamente todo de lo que se ha aprobado, yo pienso que la relación de fuerzas, o la correlación de fuerzas, mejor dicho, que tenemos, no nos pueden llevar tampoco a todo lo que quisiéramos en este tema y en muchos otros. Entonces, lo que sí que criticaría yo de la ministra es que en lugar de presentarlo como algo magnífico, que en bastantes momentos he visto esto, es algo extraordinario, un paradigma, hemos conseguido, en fin, yo creo que hay que ser un poquito más modesta en este caso, y decir claramente lo que ha pasado, y es que no ha podido llegar, no digo al 100%, sino incluso a menos, que no se ha podido con el proyecto que inicialmente se tenía, el proyecto de Unidas Podemos. Entonces, esto es bueno, ¿no? Presentarse, la gente de la política tiene que ser más modesta y reconocer que no se ha podido más. Ella lo ha dicho en alguna ocasión, que ya le hubiera gustado más. Yo creo, a lo mejor vosotros no, que sí que se mejoran algunos aspectos de la vida de la gente, porque para mí hay algunos referentes que lo han dicho y en principio pienso que sí, que algunas cosas se mejoran, porque lo de terrorismo de Estado y terrorismo tal me parece excesivo, ¿no? Lo que pasa es que no se ha conseguido todo lo que quisiéramos. Ya me gustaría a mí que con la Iglesia Católica se iniciara algo que abriera, porque ya veremos esto de los 10.000, es que ya veremos ahora cuando lo recurran, ¿no? Quiero decir que la correlación de fuerzas no la podemos olvidar, y hoy por hoy pues la sociedad ya vemos tanto los que no votan como los que votamos, la izquierda no somos la mayoría, porque el PSOE, la verdad, pues no lo considero izquierda. Y otra cosa que no me ha gustado es que Pedro Sánchez ha insistido mucho en que no se moviera ni una coma, pero vamos a ver, se tienen que mover algunas cosas, ¿no? Bueno, yo sí que creo que se mejoran cosas de la vida de la gente, y ya digo, la modestia hace falta, y reconocer que no se ha podido llegar ni al, no sé, ni al 50, al 60. Eso sería, no sé, lo que yo pienso de la reforma laboral. Rafa? Sí, jo tinc dues coses que dir. La primera, que el Parlament continua la seua, no? Continua l'esperpento ball inclanesc parlamentari, no? La parrala.
La parrala diu que sí, la parrala diu que no. Ara suma més el no. Aplaudiments de la bancada pepera en peu, cares de perplexitat al govern. Al cap d'un moment, la senyora presidenta del Parlament, la senyora Meritxell Batet, diu: es que, lo siento, me he equivocado, no volverá a suceder. Resulta que ha guanyat el sí. Uau! Tot el govern en peu i tots cares de perplexitat a l'oposició, protestes, en fi. Continua el teatre de titelles i l'aldarull estèril al Congrés, que si els d'UPN estaven comprats en un nou tamallazo, que si ho ha fet en l'últim moment però per coherència personal, no perquè li hagin pagat res. La comèdia continua i, mentrestant, el fons de la contrarreforma, perquè no cal dir que això més que una reforma és una contrarreforma, i en recordava una miqueta el Concili de Trento, si recordem, quan en l'escola ens explicaven lo de Lutero, que van fer una contrarreforma en un concili a Trento per tal de lluitar contra la reforma luterana. I resulta que la contrarreforma de Trento va consistir en tancar-se més encara i en endurir més encara tota la normativa eclesiàstica. Bueno, pues la reforma actual, per a mi, sent dissentir una miqueta del que dia Raquel, però jo crec que ha sigut tan absolutament limitada que per a mi ha sigut contraproduent, no? Perquè n'hi ha una sèrie de qüestions que per a mi són importants. En primer lloc, el paper de Yolanda Díaz, que, com tots sabem, està ara d'alguna manera proposant-se com a lideressa dels futurs governs en Espanya, no? I, per tant, en ella el donde dije digo, digo, Diego ha sigut continu i permanent des de fa prou temps, no? Desdir-se, no fer cas de lo que diuen les hemeroteques, de que no anava a fer una altra cosa que no fora la derogació, etc. Després, un altre aspecte important per a mi ha sigut que hagi sigut signada sense vergonya, perquè no en tenen vergonya ni la coneixen, per uns agents socials que no cal oblidar que només representen el 10,5% dels treballadors afiliats. Com tenen la poca vergonya d'un per cada 10 treballadors i firmen l'acord seguint només la 10ª part dels treballadors? Bueno, doncs no tenen vergonya ni la coneixen, doncs han firmat. I una altra qüestió que és prou significativa és que els empresaris, encapçalats per les declaracions d'Ana Patricia Botín, la cap del Banc de Santander, estiguen contents amb la llei, que una situació que em recorda prou al sindicat vertical, on, com recordem, estaven tots dins, no? Perquè diuen que tots anaven a una, que tots anaven al mateix vaixell, etc. Bueno, doncs jo crec que, encara que sigui una anàlisi una mica simplista, empresaris i treballadors, tots a una veu, germans, vingau. Jo crec que els interessos sempre estaran contraposats i el que és bo per als empresaris és dolent per als treballadors. I això és una cosa que té la seva lògica i, per tant, quan els empresaris estan contents, els treballadors no poden estar. I, per últim, cal destacar que els sindicats de lluita i, sobretot, els sindicats nacionalistes, que són majoritaris, clarament, molt més majoritaris que Comissió UGT, a Catalunya, a Euskadi i inclús a Galícia, han sigut totalment silenciats junt als altres sindicats més lluitadors. Vull dir, no ha eixit res en els mitjans habituals de comunicació sobre la posició, no ja sobre les manifestacions o sobre... No, és que ni les declaracions del seu representant, res. O sigui, com si no existissin. Així només n'hi ha que 2 agents socials, UGT i comissions, que representant 1 de cada 10 treballadors són els únics que sembla que tenen veu i vot. En fi, continuo pensant que la situació és absolutament lamentable. Álvaro.
Val, jo crec que s'han quedat algunes coses per comentar abans, però no volia extendre'm massa. El primer que volia dir era si hi ha alguna de les persones que s'està escoltant que encara no sap massa bé realment què coses han canviat, si és que han canviat algunes. Han canviat unes poques, però han canviat algunes de la reforma laboral, no? Aquesta reforma laboral. Volia recomanar un vídeo de la canadiense que, bueno, és un poquet d'autobombo, però han entrevistat al nostre assessor jurídic i sindical, Antonio Ruiz, que ha col·laborat així en moltes tertúlies, i jo crec que és molt divulgatiu. Podeu veure en altres, diguem-ne, informes a les notícies igualment, però crec que aquest és visual per a la gent que li agrada veure un vídeo en compte de llegir o escoltar-lo simplement, està bé. Clar, no han canviat massa coses. Hi ha algun, deia Raquel, que sí que van a millorar moltes coses o algunes, no? Que podria això millorar un poc el que estava dient la ministra, millorar la vida de la gent. Jo sóc escèptic, volia passar un poquet pàgina, no? Però sí que sóc escèptic i me vaig a remitir un poc al que passa en el futur. Jo vull veure 4 o 5 indicadors i dintre d'un any ja veure què passa. Per exemple, amb aquesta reforma se va millorar el salari promedi i el salari més freqüent a l'Estat. En teoria, si passa diguem-ne, la reforma laboral diu que ha de passar, que moltes empreses externes, moltes subcontrates, tindran que passar a pagar el salari del sector del conveni, no? En teoria, hauria de pujar. Igual que si es puja el salari mínim, també en teoria ha de pujar. Però, clar, hem de veure en la pràctica això com és substància, perquè hi ha moltes vies per les quals les empreses poden, diguem-ne, regatejar aquesta legislació. Per tant, un bon indicador serà veure com canvia, sobretot, el salari més freqüent al llarg del temps. Ja no tant mirant a veure el número de contractes, diguem-ne, estables que es van assignar, perquè això va pujar, de fet ja ha pujat un fum. Per què? Perquè és maquillatge comptable. Ara els fixes discontinus van a comptar com a indefinits i tots sabem que és un treball precari, perquè vas estar contratant un determinat número de mesos a l'any i altres no, però va a comptar com a indefinit. Això em recorda molt a un tipus de contracte que ja no existeix perquè amb aquesta reforma acaba, que no era massa nombrós, però era curiós perquè les estadístiques comptava com a indefinit i era el contracte d'emprenedors. Era un contracte que tenia un any ja ho diré, de període de prova i com a un contracte de pràctiques només es cobrava el 70 o el 75% el primer any. Un contracte precari en tota regla. Però en les estadístiques comptava com a indefinit. I crec que va un poc per ahir els tiros de la manipulació estadística un poc que podria haver-hi. Per tant, fixar-nos més en els salaris, a veure com canvien, sobretot en el salari més freqüent, i també fixar-nos en si canvia, diguem-ne, la duració promig del contracte. Perquè ara crec que està en 8 o 9 dies, una cosa així, perquè es contracta molt per dies i hi ha contractes d'un dia i és un muntó de contractes. A veure si de veritat aquests contractes desapareixen. D'acord? No tant el que es signa, sinó el que es dura, és a dir, la cotització a la Seguretat Social. Jo crec que mirant aquests indicadors podem fer-nos una idea de si aquesta reforma laboral realment és exitosa o com estem dient molts, realment no va canviar massa les coses. I me fixaria en això, és a dir, abans ja he dit en moltes ocasions que aquesta reforma laboral doncs, jo crec que no canvia massa, però ara, en compte de tornar-ho a dir, vaig a dir que me fixaré en aquests indicadors i a veure què passa. I després, el que ha dit el que ha dit Raquel és un poc el que volia contestar, i després el que ha dit Rafa Rius sobre diguem-ne que només s'han reunit amb els mal anomenats sindicats majoritaris o els agents socials i per d'una banda i d'altra banda per la COE. Jo crec que, i això és un comentari meu, així diguem un poc a bote pronto, jo crec que podrien haver escollit una altra estratègia de negociació pel seu propi interès, perquè s'han posat a la COE i sabien el que anava a passar. De fet, hi ha hagut tensions dins de la pròpia COE. No és del tot cert dir que ho ha aprovat així pam, la COE. No, la COE ha viscut les seues cosetes internes i ha estat a punt de trencar-se
per la meitat, al final no ha passat perquè són empresaris i bueno, han vist que també hi ha coses positives, no?, en fer aquesta reforma laboral, però hi havia molts empresaris que no volien. Jo haguera pensat en clavar dins de les negociacions, a més dels sindicats combatius, els sindicats nacionalistes i, d'altra banda, les altres patronals, perquè tu plurifiques el debat i així pots fer, diguem-ne, colar moltes propostes que d'altra banda, amb aquest marc de negociador, no has pogut colar. Per tant, ells mateixos s'han tancat un poc les possibilitats de la negociació. Jo crec que això és que no ho entenc. No, sí que ho entenc, però no és massa audaç de la seva banda. I ja està. És un comentari un poc, diguem-ne, un brindis al sol, perquè sé que dins d'aquestes coses n'hi ha, diguem-ne, coses més complicades que jo no arribo a entendre. Però bé, podrien haver-se plantejat canviar un poc el marc negociador. Raquel. Está silenciada, Raquel, que como entraba ruido te he silenciado el micro. Ah, vale. ¿Ahora se oye? Sí. Yo vuelvo otra vez a decir la correlación de fuerzas. Es que el número de escaños que tiene Unidas Podemos es muy inferior. ¿Qué tiene? ¿35? ¿Cuántos tiene? Estaba mirándolo porque no me acordaba. Más o menos. Sí, 34, porque o 34, algo Alberto así, Rodríguez está porque todavía como lo de vacante. Alberto, que eso desde luego, vamos, me ha parecido fatal la gestión que se ha hecho desde el Parlamento y lo que ha hecho Meritxell Batet y bueno, y cómo ha quedado ese asunto, ¿no? Yo es que veo que, claro, que todo depende de cuál es la correlación de fuerzas. Y en las calles también, veis cómo vive la gente, ¿no? Y la gente que poco se moviliza. Entonces, bueno, ese dato es importante tenerlo en cuenta. Que ha llegado a acuerdos con la patronal, pero si es que vamos a ver en qué situación estamos. A mí me parece que tendría que haber llegado más allá. Y yo lo que espero es que mejore esto bastante, que es un punto de partida que supongo que no se dirá porque no puede quedar a lo mejor muy bien decirlo. Pero vamos a ver, si dice la ministra Yolanda Díaz que el salario, que lo más importante es la precariedad en este país y que las personas de la limpieza van a aumentar 2.500 euros, ¿vosotros creéis que es mentira esto? ¿Que se lo está inventando? Yo quiero creerme que eso es cierto, que hay muchas más cosas que no se resuelven, pero si esto es cierto, a mí ya me parece bien. No puedo decir terrorismo estatal ante eso, sinceramente. Entonces, lo que tenemos que hacer es a ver cómo conseguimos que esto vaya adelante. Y ya digo, no solo es la reforma laboral, hay muchas más cosas que hay que cambiar, no solo la reforma laboral. Pues voy a yo voy a creerme que algunos puntos sí mejoran la vida de la gente, que quedarán 80 y que solo se van a mejorar 4 o 5. Y si no, si hubiera salido que no, entonces ¿qué? ¿Seguimos en el mismo punto como estaban las cosas peor? No sé. ¿Será posibilismo mío? Pues bueno, bien. Ya me gustaría que fueran socialdemócratas. Tenim una telefonada, la traiem en antena i continuem. Bon dia, buenos días. Hola, bon dia. Mira, soc Ximo Cunyà, del Sindicat Valencià Republicà. Dinos, Ximo. Escolta, jo no entenc com poden haver persones que estiguen justificant la reforma laboral esta que, com diu els empresaris, mantenen el 95% del PP, de la del PP, i no toquen la de Zapatero. És a dir, això com se pot justificar? Estan dient, jo creo, escolta, a creure se va a missa o a la mesquita. Així estem valorant fets objectius. I els fets objectius és que pràcticament no han tocat res i que és una vergonya. I ho han fet perquè han volgut. És a dir, ningú obligava als 35, 40 o a Baldoví a signar aquesta reforma. Una persona té que ser coherent en el que diu. I no han sigut coherents. Són més de lo mismo del règim borbònic del 78. I ho han demostrat ja abans, que no han tocat ni la llei Mordassa ni res de res, sinó que és que ho han demostrat en la reforma laboral. Punt i final. I a creure, a resar a la Iglesia. Els fets són els que són i el que s'ha aprovat
és el que s'ha aprovat. I això és una vergonya que n'hi ha per arrastrar-los pel carrer. Vull dir, s'han venut, no sabem a canvi de què, però venuts s'han venut. Moltes gràcies. Gràcies per telefonar. Salut. Ens diuen també per WhatsApp, diu, con ese número de escaños la ministra prometió la derogación y llegaron a un acuerdo de gobierno que hablaba de derogación y las Kellys ya han dicho que dejen de utilizarlas en el debate. Raquel, no sé si quieres responder antes de darle paso a Álvaro. No, yo no tengo que responder. Yo ya lo que he dicho es lo que, bueno, habéis oído y vamos a ver, porque siempre es vamos a ver. Yo estoy pensando también en el laicismo. Es que no nos recibe Pedro Sánchez, pero vamos a renunciar por lo que están haciendo y los pactos que hacen en la mesa camilla a reunirnos con Pedro Sánchez y a decirles tal. Pues no. Vamos a ver si se abre algún camino, vamos a estar ahí y a seguir luchando. Pues yo creo que con la reforma laboral igual. Desde mi punto de vista, yo respeto la opinión del compañero que acaba de intervenir y me parece bien que diga que a rezar y a creer y tal. Bien, yo respeto lo que ha dicho. Bueno, yo tengo esa opinión y ya está. Muy bien, nos decían también por redes, muy de acuerdo con la llamada, los hechos, basta ya de querer, creer y justificar. Llevamos así 50 años. Bon dia, buenos días, que tenim altra telefonada. Bon dia. Hola, buenos días. Mira, os estoy escuchando y bueno... Dinos tu nombre, por favor. Soy Javier. Dinos, Javier. Mira, Manolo, vamos a ver. Yo creo que lo que tenemos es lo que podemos hacer. No hay mucho más, quiero decir. Para ganar las elecciones sindicales, pues hay que ser un sindicato mayoritario. Quiero decir, no podemos estar hablando desde sindicatos que prácticamente no tienen representación de que se harían de otra manera, ¿vale? Y luego me parece un poco, no sé, paradójico hablar de que se llega a acuerdo con empresarios, pero que en los convenios, ¿con quién se llega? Los convenios de empresas, los convenios regionales, ¿con quién se llega? Se llega con empresarios igualmente. No entiendo eso de que el acuerdo de la reforma se llega entre sindicatos y empresarios, sino quién tiene que firmar el acuerdo. Es que hay algo que no puedo entender. En ese reproche, la ministra tiene que intentar llegar a un acuerdo con los sindicatos y con los empresarios, que son los que forman parte de la relación laboral. Es que no existe más. No entiendo ese reproche, no entiendo. Y luego, mira, para cambiar las cosas hay que participar, porque si no se participa, deciden por ti, ¿de acuerdo? Y entonces esto es decir que yo no voto en las elecciones, etcétera, etcétera, porque mi sistema es otro, bueno, pues decidirán por vosotros, ¿vale? Buenos días, muchas gracias. Gracias por llamar, salud. Ens arriba altre missatge. Diu, estos sindicatos que apenas tienen representación tienen más afiliados que partidos con ministros en el gobierno. És missatge que ens arriba. Álvaro. Bueno, és que jo no sé de veres, o sigui, les meues dades crec que no són meues, perdó, les ha dit jo, però són dades oficials. O sigui, UGT i comissions representen el 10,5% de l'afiliació. Vull dir, perdó, dels treballadors. Vull dir, com un sindicat que té una representació de 1 per cada 10 treballadors signa per tots? Això, l'oient dirà el que voldrà, però això és una poca vergonya. O sigui, és com si jo, personalment, signara coses per a 10 persones, però jo, qui soc jo per a signar quan soc la 10ª part de representació dels treballadors? Això em sembla una poca vergonya total. I jo respeto el possibilisme, evidentment, cadascú és molt lliure de pensar que més val una miqueta que res i pensar que cal participar, encara que siga per a muntar en el Parlament numerets com el que muntaren l'altre dia. Vull dir, em sembla molt bé, tot el món és molt lliure de pensar el que vulgui mentre respecte les opinions dels altres. Però que és una poca vergonya, i respecte a lo que deia Raquel de que li pareix molt bé el dels 2.500 euros que parlava Yolanda Díaz, a mi també em semblaria molt bé si fos de veres, però quantes vegades s'ha dit una cosa i després s'ha desdit? Vull dir, si fos de veres, doncs perfecte, però és que ja dic que Yolanda Díaz
el donde dije, digue, digo, Diego és continu i permanent. I ahí estan les hemeroteques. Vull dir, jo què sé, no em sembla absolutament creïble. Perquè, i lo de que dia l'oient de que de les negociacions tenen que ser entre les dues parts, pues clar que sí, evidentment. Però aquesta satisfacció de... Jo, quan veig a l'Anna Patricia Botín felicitar-se per l'acord, se me posa la mosca darrere l'orella. Vull dir que la principal empresària bancària, en tots els acomiadaments que s'estan produint, en tota la falta de sensibilitat social que estan tenint els bancs respecte a les persones majors, etc., que estiga més que contenta en l'acord signat, vull dir, això em posa la mosca darrere l'orella. Evidentment que tenen que negociar les dues parts, però el que no tenen per què és cedir massa en acabar aquestes negociacions. Vull dir, i per a mi i per a molta altra gent, la situació de la part treballadora representada per l'1% dels treballadors ha sigut d'absoluta deixada de banda dels interessos dels que es diuen representar. Perquè, evidentment, hi ha una sèrie de qüestions que s'han deixat absolutament al marge. Vull dir, el salari no estarà lligat a l'IPC, això està més clar que l'aigua. Havien signat que sí quan l'IPC pujava al 0,5%, però ara que la inflació s'ha disparat i està propera al 5%, dubte molt que els salaris el pugen al mateix ritme que l'IPC, o sigui que l'índex de preus al consum. Després, el contracte indefinit. És que han millorat els contractes indefinits. Mentira. Els contractes indefinits no eviten els acomiadaments arbitraris. Vull dir, tu pots tindre un contracte indefinit i, donada l'arbitrarietat dels acomiadaments, a tu te poden tirar, no cal ni esperar-se que acabi el contracte. Te poden tirar a les 2 setmanes, al mes, i no passa absolutament res tenint en compte com estan els tribunals. Després, evidentment, no es modifiquen les indemnitzacions per acomiadament, que són vergonyoses, recordem que estan 20 dies esperant treballar, ni els salaris de tramitació se van a pagar. On estan els avanços? I per últim, recordar una vegada més, que ja me fa mal la boca de dir-ho, la manipulació per part de tots els anomenats mitjans de comunicació que diuen que s'han fet no sé quants, s'han creat 800.000 llocs de treball. Mentira, mentira clara. Vull dir, s'han signat 800.000 contractes de treball. Contractes de treball no equivalen ni molt menys a llocs de treball, perquè són contractes absolutament precaris. Entonces, vull dir, com dia no sé qui, vull dir, crec que ha sigut l'últim o el penúltim oient que ha cridat, són fets els que ens demostren la realitat i no les bones paraules com les que utilitza la nostra benvolguda ministra de Treball. Tenim altra telefonada y después Álvaro, que está ahí también esperando. Buen día, buenos días. Hola, ¿qué hay? Buenos días. Buenos días. Manolo, dinos. Vamos a ver, no tiene nada que ver la correlación de fuerzas en el Parlamento con lo que han negociado los sindicatos y la patronal. Los sindicatos y la patronal han negociado lo que han creído conveniente, hasta donde han podido llegar, con la fuerza que representan, un 10% de la afiliación entre los dos, entre comisiones y UGT, que son sindicatos minoritarios en Euskadi, en Galicia la CIGA, la CUT y los demás que no nombro, es decir, la CGT, la CNT, entre ellos son más que comisiones y UGT. En Euskadi no te quiero decir nada, y con las fuerzas que tienen de investidura, si hubieran querido, hubieran sacado la reforma laboral que hubieran querido sacar. Es decir, si vamos a la correlación de fuerzas, tienen en el Parlamento, el gobierno actualmente, mayoría de izquierdas. O nos olvidamos que la reforma laboral ha salido con los votos de partidos de derechas. Ahí han salido de chiripa con un voto del Partido Popular, ahí tienes a los de Ciudadanos y la patronal aplaudiendo y poco más. Es decir, que la correlación de fuerzas que hay actualmente en el Parlamento daba para la reforma laboral que quisieran
haber forzado la situación. El otro día lo decía, creo que era Rafa, también aquí en la radio, que bueno, cuando llega la derecha, en un par de meses deshace todo lo que había hecho la izquierda. Cuando llega a gobernar la izquierda, están templando gaitas, que sí, que no puedo, ay, que molesto a estos, que molesto a los otros, pasa la legislatura y no han hecho casi nada. Cuando llegue la derecha al gobierno, ya verás cómo le lleva 15 días destrozar lo poco que hayan podido hacer desde la izquierda. Correlación de fuerzas, Raquel, hoy en el Parlamento hay para sacar lo que se quiera sacar. Hay mayoría de izquierdas, por eso está gobernando la izquierda, en teoría, o lo que se dice en la izquierda. Lo que pasa es que no tienen eso, ¿vale? No quería insistir más. Y en cuanto a lo que, ya que creo que ha contestado Rafa, dos sindicatos que son los oficialistas que salen en la televisión, los únicos, por cierto, y que como mucho tienen una afiliación del 10% de todos los trabajadores de este país, que menos lobos, Caperucita, que menos lobos, que no sois los mayoritarios de los mayoritarios. Lo que pasa es que si os lo dicen de los telediarios, acabáis creyéndoslo. Y además, si la ley os consagra que en sitios donde no tenéis representación, es decir, tenéis cero representación, podéis negociar un convenio, pregúntale a las trabajadoras de la limpieza cuánta representación tienen y qué convenio les han negociado. Mira la manifestación de Valladolid, que han ido a los sindicatos que han firmado un convenio, las trabajadoras y trabajadores de asistencia a domicilio, y les han llenado de huevos la fachada. Ya no a la patronal, sino a los sindicatos, que han sido trabajadores y trabajadoras. Vale, no. Vale. Gracias por llamar, Manolo. Álvaro, que está esperando, y después Raquel. Es que quería contestarle a Manolo ahora. Que conteste Raquel, si quiere. Sí. A ver, yo seré más breve que vosotros porque veo que este tema, bien. A ver, yo cuando hablo de correlación de fuerzas, querido Manolo, Manolo Gallego, me refiero también y muy especialmente a las fuerzas sociales. Es decir, y vamos a ver, para mí el PSOE no es un partido de izquierdas. Sinceramente, he dicho cuántos diputados y diputadas tenía Unidas Podemos. Entonces, realmente es que esa correlación no está a nuestro favor en ningún campo hoy. Reconozcámoslo, porque es que si no, yo qué sé, aquí ya proclamamos la República dentro de un rato, lo cual me encantaría, ¿vale? Por cierto, ayer también le preguntaron a Yolanda sobre ese punto y no me gustó la respuesta. Yo no tengo nada que esconder aquí, ni ninguna hipoteca con nadie. Entonces, vamos a ver, la correlación no está a nuestro favor. A nivel social, no es precisamente la izquierda la que está hoy en las actitudes, en la praxis, en las movilizaciones, no. Otra cosa, la representatividad, bueno, en todos los ámbitos, en los partidos políticos y tal, en cuanto a la afiliación, es bajísima, bajísima. Y las decisiones que se toman pues no tienen que ver con... Rafa da datos de que se representa al 1% o al 2 o al 0, algo de trabajadores y trabajadoras. Claro, sí, claro, eso es muy bajo. La afiliación está bajando en todas partes. Pero es que incluso en las asociaciones de vecinos, es decir, ¿cuánta gente está hoy movilizándose? Cada vez menos. O sea, que ese no sería tampoco una explicación. No, perdona, Raquel, sindicatos... pero un inciso. Yo no acusaba de tener poca representación, que todos sabemos cómo está. Acusaba de que firmen, teniendo esa poca representación, firmen por todos. Pero así se hacen muchísimas cosas, es decir, firman... Bueno, muy mal. Deixeu parlar també, Álvaro, que du sense entrar la vale, ronda. Entonces, simplemente lo que quería decir es que el PSOE no es de izquierdas, es un partido de centro. Y luego también, antes un oyente intervino y habló de que los convenios y las decisiones que afectan a la vida del trabajo se hacen con la patronal. Entonces, es que es así, aunque no nos guste. En fin, que tenemos una situación que determina mucho el alcance de nuestros objetivos y de nuestras expectativas.
Si pienso en la Iglesia Católica y en el poderío que tienen y en cómo el personal está en su casa con su móvil, porque cuando hacemos concentraciones y cuando hacemos actos, pues la verdad, todo el mundo contra la Iglesia y tal, pero no se mueve mucha gente. Luego hablaremos del día 16, que tenemos otra llamada, ¿no? En fin, ya está, que siga otra gente. Álvaro. A veure, sí, puc... no vaig a dir massa, però intentaré ser clar i sintètic. Jo crec que Raquel ha donat una de les claus, i és que al final, si vos fixeu, en moltes de les tertúlies que teníem així, acabem parlant del PSOE, perquè és que el PSOE és l'actor central del sistema de partits i no només del sistema de partits. El PSOE és d'esquerres? Bueno, pues segons li convé al PSOE, així n'ha de clar. Jo he vist el meu anàlisi, que és molt personal, jo vaig veure un poc les intervencions al Parlament i vaig veure la del portaveu del PNV, que no senyalava a Yolanda Díaz, senyalava a la gent del PSOE que va dir a l'uníson amb la patronal i també amb els sindicats, tot s'ha de dir, que no es tocava ni una coma de la reforma laboral. Ni una coma. D'acord? Això demostrava que, efectivament, la correlació de forces és la que és i que realment no podrien fer massa més del que han fet. Aleshores, la crítica és, com has dit tu al principi, Raquel, és primer no dir que això és veritat, és vendre-lo com a un èxit quan en veritat no ho és. És el primer error que jo veig. D'altra banda, tindríem que analitzar si això és un error des del punt de vista ètic, que jo crec que ho és, i d'altra banda, analitzar-ho si és un error des del punt de vista comunicatiu, que jo també crec que ho és, però bé, això és més discutible perquè entenc les altres raons. Perquè, clar, Yolanda Díaz està en un procés de construcció d'un espai polític que serà nou i jo suposo que ha d'anar mesurant les seues passades. Però bé, això és una altra discussió. I sí que vull parlar de que una de les coses que s'han comentat, i és l'assumpte de la representativitat. I per això jo dic, i altres persones diem, que comissions sobre les UGT són els mal anomenats sindicats majoritaris. I per què diguem això? Perquè en moltes ocasions, no diguem perquè... Una de les raons és perquè representen només el 10% dels treballadors, però filem més prim. I és que moltes vegades només diguem-ne que s'apoderen d'aquesta representació perquè tenen la majoria a un comitè d'empresa, no? En moltes ocasions. I això només representa que cada 4 anys els treballadors de l'empresa i les treballadores voten a les persones que van per aquests sindicats. Això en ningú cas suposa que tinguin la major representació d'afiliació en aquesta empresa. Hi ha empreses on UGT i comissions són majoria al comitè d'empresa, però l'afiliació no és majoria. Hi ha altres sindicats combatius que tenen la majoria de la representació. Per tant, són aquestes dues variables les que determinen que comissions sobre les UGT no són sindicats majoritaris. D'acord? Poden tindre moltes persones als comitès d'empresa, però no tenen per què tindre la major part de l'afiliació en una empresa o fins i tot en un sector complet. I una de les coses que fa aquesta reforma laboral, com ha comentat Manolo, és que els dona poder per entrar a negociar en sectors on no tenen cap representació. Bé, i jo crec que amb això quedaria un poc resumit, perquè ja entrar en altres qüestions crec que és anar-nos a qüestions, diguem-ne, de política més institucional i avui toca parlar de la reforma. Molt bé, ens diem per així, per WhatsApp, diu, la desmovilización está provocada porque hay quien desmoviliza, es decir, los nuestros. No sé, ens diuen per WhatsApp. No sé si voleu afegir alguna cosa més d'este punt, perquè avui que vos havia omplit jo el menú, vem que se'ns va menjant el temps cada vegada més. Rafa, Raquel, Álvaro, ¿algo més que afegir d'este punt? No, yo solo que cuando se vea claro que no se ha aumentado el salario ese de 2.500 euros, por ejemplo, yo seré de las que dirá, pues bueno, es que esto no se puede mentir tan bellacamente y ya está. Per cert, parlaves de les treballadores de la neteja i així estan en lluita perquè en principi tenen ara que negociar el conveni, entre altres coses. I no crec que es vegin elles que van a cobrar aquests 2.500 euros dels que estàvem parlant. Bueno, però bé, a ver.
o vorem. Vamos a ver, antes de ir a rezar, como decía el compañero a la iglesia que me ha recomendado. Rafa, ¿tú volies dir alguna cosa? No, que simplement m'agradaria sentir el que opinen les Kellys de les declaracions de Yolanda Díaz. Així les Perquè entrevistarem. recordem que no és una promesa ferma, sinó unes declaracions d'intencions i que ha incomplert tantes vegades el que ha dit i donde dije, digo, ha dit Diego, que jo personalment sóc escèptic i torno a repetir, ojalà fora de veres. Fa unes setmanes les entrevistaren per ací i ens contaren, ens explicaren que estaven fartes de que les utilitzaren, que no volien que les utilitzaren més per a aquestes coses, que s'havien reunit no sé quantes vegades amb ella i que totes les seues reivindicacions havien quedat en sac trencat, que es diu, que no havien agafat ninguna. I ahir, mentre estava la senyora Yolanda Díaz en este programa del que parlava Álvaro, de la Sexta, del Salvados, per xarxes estaven també explicant i donant que no, vamos, que més o menys deien que deixen ja d'utilitzar-les, que ja està bé, no? Entre altres coses. Bueno, per cert, altre punt que teníem per ací, encara que siga breu, mentre estem parlant de tot això, beneficis històrics per a la banca. No ens sorprèn, no? Algú li causa sorpresa? Ja ves. No, és el mateix, estem parlant del mateix. Sí, és que és el mismo paquete, claro. Estem parlant dels beneficiats de la pandèmia. Claro. I han sigut ells. Vull dir, en tota situació catastròfica sempre hi ha gent que treu partit. I en aquest cas un d'ells, no l'únic, no l'únic, però un d'ells ha sigut la banca, clar. Vull dir, barra lliure per als acomiadaments, milers, ja perquè ahir ja els acomiadaments es compten ja per milers. I després totes les conseqüències derivades d'aixòs acomiadaments, com és la falta de serveis. Molt de parlar de l'Espanya vaciada, però no treuen cap normativa legal per tal d'evitar que, sobretot les persones majors, tinguin que fer en algunes ocasions 20 quilòmetres per tal de cobrar la pensió. Vull dir, totes aquestes coses són les que, bueno, doncs pandèmia tenim i tots els voltors habituals a treure partit d'aquesta pandèmia. Jo què sé. A mi no m'estranya en absolut. Vull dir, des d'abans de la crisi de la Tobó, de la famosa crisi del ladrillo de l'any 2007, fins ara no havien tingut tants beneficis en el vell mig d'una pandèmia i ells guanyant diners a portes, clar. O sigui, només en el que s'han estalviat de càrregues salarials ja és suficient. I si a això li juntem el tancament d'oficines, ho tenen claríssim. Sobretot els 5 grans, el Santander, BBVA, CaixaBank, Banc Inter i Sabadell, 20.000 milions d'euros, es diu prou. Vull dir que sense comentaris. Raquel, ¿algo que añadir de esto? Pues no sé, yo hace poco tuve que ir al banco, al CaixaBank, por un problema de la comunidad de vecinos y bueno, lo que viví allí no me lo podía creer. O sea, ya sabéis que las comunidades de vecinos, para mover allí cualquier cosita y hacer un simple trámite de pedir un talonario o lo que sea, bueno, ahora todo con cita previa, una espera tremenda, pero vi a personas en silla de ruedas que estaban allí, que no se aclaraban con todo lo telemático y demás, que llevaban esperando 1 hora y pico, pero no vi que la gente estuviera... Yo era la más indignada, y bueno, yo también tuve que esperar con otro vecino, porque hay trámites que son como si te compraras una casa, tienes que... una burocracia tremenda, pero la gente... Yo decía, váyanse de aquí, yo no voy a hacer propaganda del banco en el que estoy, pero... no sé, no creo que funciona mejor, ¿no? No, es que yo quiero ver a la gente físicamente. Digo, sí, hay alguna oficina y tal. Digo, pero lo de aquí, eso no lo he visto nunca. Y la gente sigue con su CaixaBank, que era concretamente donde estuve, y no, o sea, no veo esa indignación en el personal, de verdad. No sé, por lo menos pedir allí un papel o algo. Eso
aparte de los millones que se llevan, que no han devuelto todo el préstamo que iban a devolver y que con la pandemia pues se han hecho más ricos y sus beneficios son escandalosos. Yo no sé si se podría montar algo en plan cooperativas, pero eso a lo mejor podría ser, igual vosotros sabéis, ¿no? Álvaro y Rafa, no sé, una alternativa. Es que lo de los bancos, ahí estamos todo el mundo atrapados y no sé. Álvaro. L'any dels 20.000 milions, com ha dit Rafa, 20.000 milions de beneficis, és l'any en el que també l'Estat assumís el deute de la Sareb, que són 35.000 milions. És a dir, socialitat, pèrdues, privatitzar beneficis, no? A més, és curiós perquè això de la Sareb, clar, són tots els actius tòxics, és a dir, un poc les criptomonedes de l'any 2000, 2005-2008, de la crisi bancària, no? de 2008, on empaquetaven les hipoteques que no se sabien si s'anaven a pagar, amb altres que eren més segures, i venien tot això en un paperet que posava que això era collonut i els bancs no sabien ni què compraven ni què venien, però com era un producte especulatiu amb una alta rentabilitat, doncs bé, tots aquests actius tòxics se'ls han quedat com a societat. Ja veurem si podem en algun moment, diguem-ne, deslligar-nos d'aquest deute, i mentre amb beneficis multimilionaris. I acomiadant 16.000 persones només l'any 2021. Clar, quan l'any de la pandèmia van tindre pèrdues i amb la reforma laboral de 2012, doncs està servit. Acomiadament pràcticament lliure, no? Estan negociant a veure quants van al carrer amb els sindicats, però bé, la quantitat ja supera els 16.000, com hem dit, i en aquest 2022 veurem encara més acomiadaments perquè tot va cap a una fusió, una concentració de capitals, les oficines li sobren i passarà el que ha dit Raquel. Hi haurà aglomeracions de gent a les oficines físiques i serà cada vegada tot més telemàtic, amb la dificultat que això du sobretot per a la gent gran i la gent que no li agrada, sincerament, d'operar telemàticament amb els bancs i tot això. I l'espera tremenda. I l'espera. Hores. L'única cosa bona que podria tindre tot això, i crec que alguns estan d'intentar aprofitar en la mesura de les possibilitats, és que la Sareb té vivendes, moltes vivendes, i ja el conseller, crec que és d'Unides Podem, ha reclamat les 350 vivendes, que tampoc és que tinguem masses al País Valencià, 350 vivendes de la Sareb. Encara no se les han deixat per a posar-les com a parc públic, però bueno, seria una bona forma d'utilitzar aquest deute que hem assumit, no? Sí, com a mínim, no? El mínim. A mínim. No sé si voleu afegir alguna més, Rafa, Raquel. Jo, per a dir-li a Raquel, donar-li una miqueta d'informació, les xifres de CaixaBank, que recordem que és la fusió entre la Caixa i Bankia, que són les que més han influït tant en quantitat de beneficis com d'acomiadaments. La fusió amb Bankia li ha reportat unes ganàncies de 5.200 milions d'euros l'any passat. I la reestructuració de la plantilla l'ha portat a acomiadar 6.500 persones. Vull dir, lidera clarament, tant en un sentit com en l'altre, tant en guanys com en acomiadaments, el senyor de CaixaBank, que per altra part jo també he sentit molts comentaris dels que deia Raquel, de persones que s'han queixat moltíssim perquè la fusió de les dues entitats ha creat un mogolló de problemes burocràtics de tot tipus, no? I per a passar els comptes per exemple, de Bancaixa al CaixaBank han tingut mogolló de problemes i entrebancs burocràtics de tot tipus, no? Però bueno, és un cas més, el cas pot ser el cas més paradigmàtic, però això s'ha estès a tot el conjunt bancari que, com sempre, en moments de crisi, sempre n'hi ha algú que és beneficiat i en aquest cas, sense dubte, és la banca. Sí, al meu poble, per exemple... La banca sempre guanya.
de tres seus, de tres oficines, de tres sucursals, ha quedat una només. Està la gent del poble calenteta, perquè hi ha molta gent, recordem, que és clienta d'este banc des que era una caixa d'estalvis. Claro. I està ahí agafada, no? Sí, recorde una anècdota, Manolo, que quan naixien els bebès li obrien una cartilla en 100 pessetes, una cosa així, per a animar-los a l'estalvi. Sí. Això era absolutament prehistòric. Sí, ara ja no es pot fer perquè se ho menjaria totes les comissions. Perquè no n'hi ha cartilles. Exactament. Perquè no n'hi ha cartilles, ara les cartilles s'han acabat. Si voleu anem entrant en altre tema que tenim per així, com a mínim amb algun més ja, i s'aprofitem de Raquel. Església Catòlica, immatriculacions, abusos, punts suspensius, s'havia ficat jo per ahí. Raquel. Bueno, en primer lugar deciros que la plataforma, la coordinadora Recuperando, ha convocado un acto el día 16 de febrero en todo el estado, cuyo lema va a ser no son 10.000 sino 100.000. La Iglesia miente mucho, a pesar de los mandamientos y todo eso. Y bueno, pues nosotros hicimos la concentración también en junio, cuando Recuperando convocó a nivel del Estado. Nos reunimos aquella vez en el Micalet. Esta vez lo vamos a hacer en la Plaza de Manises, donde está la Generalitat, porque lo que vemos es que quienes permiten esto es el gobierno. Y vuelvo a remitirme al PSOE aquí, porque el PSOE es quien ha pactado con la Iglesia este numerito de 10.000, aunque ahora Bolaños diga que es un comienzo y tal. Ellos querían cerrar esto así, con los 10.000, que luego además, esto según los abogados que tiene la institución, la corporación esta privada, seguro que irían dejándolo, pues no sé si en 49 o en 300 y pico. Pero estos, o sea, el gobierno es quien tiene esa responsabilidad, y ahí desde luego ha sido el PSOE quien ha tenido esas reuniones con la conferencia episcopal. Entonces no son 10.000 sino 100.000. Vamos a dar aquí un empujón, y también se ha pedido, no sé si por quinta o por sexta, no lo sé, porque como el PSOE no se reúne nunca con Europa Laica, pero sí que se reúne con la conferencia episcopal, se ha pedido una reunión con Pedro Sánchez, que ya en su programa electoral sí que decían que había que recuperar y que se comprometían en que se recuperarían todos esos bienes que la Iglesia se había inmatriculado. Y también no nos olvidemos que están esos bienes de patrimonio que deben ser públicos, que no pueden estar en manos de una corporación, bienes que tienen un grandísimo valor cultural y que hoy por hoy están en manos de la Iglesia, de una manera o de otra. Es que esa ley de patrimonio, que ya digo que empezó la República a desarrollarla y que como duró tan poco tiempo, no pudo hacerse con todos esos bienes que tienen que ser de lo público, ¿no? Entonces, bueno, si a eso en la carta de presentación que has dicho, con no sé si con puntos suspensivos o algo así, lo de los abusos, pero fijaos cómo la derecha lo que hace es no desea que haya ninguna comisión que investigue estos abusos, sino que dicen, o sea, en vez de decirlo de esa manera, dicen, comisión para todo el mundo, para cualquier. Pero bueno, en los juzgados se hacen denuncias, pero es que esta institución tiene una... Perdonad, que es que son la gente de la estantería. No hi ha problema. De moment que seguís quasi vol. Álvaro, seguisses tu? D'acord. Jo, des del meu punt de vista, crec que l'estat espanyol té pendents moltes comissions de la veritat. És a dir, així no... Bueno, si vol continuar, Raquel, perquè veig que ja ha tornat. No, simplemente decir que la gente no dice las cosas claramente, sino que lo que quieren estos partidos de la derecha es que
la Iglesia, que es una institución para ellos, en fin, pues que tiene más bueno que malo, pues que no se ponga ahí en tela de juicio todo su papel y todo su tal, y entonces de esa manera pues se descafeína todo, que es lo que hacen, para que finalmente no se investigue. Pero si es que esta corporación ha llevado eso a la práctica durante años y años, también con el robo de bebés y cómo a los curas que estaban ahí abusando los iban cambiando, es decir, toda una estrategia para que esto continuara y además tapándolo porque tienen sus tribunales eclesiásticos y demás. Es decir, que es que claro que y no solamente una comisión, que yo creo que va a ser descafeinada, Ahora, a nosotros nos parece bien, por lo menos, que la hoja de ruta, ¿entendéis? Que se hable de esto, aunque no sea lo que no es lo que desearíamos, pero mejor será que nada, Rafa. Mejor será que nada, que se empiece a hablar de abusos de la Iglesia y de todo lo que monta. Nosotros ya haremos el ruido que hace falta y la denuncia. En fin, seguid vosotros. Que a mí, que Raquel, no me confundas. Ya, no, si lo digo cariñosamente, porque es un poco el posibilismo. Si alguien dijera, vamos a iniciar, yo qué sé, la vía para revisar los acuerdos. No nos gusta nada revisar, decimos siempre derogar, pero diríamos, venga, pues empezar revisando, que la derogación tiene que ir detrás. Álvaro, que home, tu només dona compte d'una cosa, Raquel. En València, com tu saps, n'hi ha 35.000 immatriculacions, de les quals 15.000 són de propietats no eclesiàstiques. Vull dir, jo recorde que ja quan va eixir el tema n'hi ha des d'horxateries a garatxos, vull dir... Classes de parking, sí. Com van per la cara, com ells són notaris, són jutge i part, doncs se les matriculen i dir este garatge és meu, per què? Perquè ho dic jo, que sóc el bisbe. I s'ha acabat. Està la vergonya, però bueno, qualsevol abans, benvingut siga. Álvaro, que no ens deixen parlar. Vale. Ai, s'ha caigut Álvaro? Ha caigut Álvaro. Anem a veure si ho recuperem, si el aconseguim recuperar, però mentrestant no sé si Raquel i Rafa volen dir alguna cosa més. Rafa, que diga algo. No, que jo estic d'acord amb Raquel. A aquestes hores faltaria més. A aquestes hores ja que s'està acabant el programa. Ja tenim Álvaro així altra vegada. Álvaro, que avui no ens deixen parlar. Se cau en el millor moment. Jo crec que estàvem parlant i m'han tirat la connexió. La Iglesia sí. Ha pujat l'ample de banda. Sí, a veure, jo anava a parlar de les comissions de la veritat, que jo crec que l'estat espanyol té unes quantes pendents. I crec que això que pareix que se va acordar fer al Parlament no és una comissió de la veritat en si mateix, perquè les comissions de la veritat han de tenir una participació molt més ampla de la societat civil i, de fet, ha de ser impulsada per la pròpia societat civil i, diguem-ne, que només reben com el reconeixement del que allí es parla per part de l'Estat. I a més tenen una cosa molt xula, no?, les comissions de la veritat, i és que venen de baix i tenen la capacitat o la legitimitat per a proposar solucions, proposar mecanismes de dignificació de les víctimes, no? I crec que amb l'assumpte dels abusos sexuals en el si de l'Església Catòlica a l'estat espanyol és una qüestió essencial fer-ho. Sense aquesta comissió de la veritat crec que no es passarà pàgina, és a dir, que no es tancarà la ferida. Van a intentar fer-ho amb aquesta comissió, que jo crec que, com Raquel, va ser descafeinada, segurament. No proposarà mecanismes de dignificació de les víctimes més enllà de qüestions merament, diguem-ne, de maquillatge. I serà així, no serà com en altres països europeus. Crec que es quedarà prou a mig camí. I, com deia, l'estat espanyol té altres pendents, no? Tenim ja ho diré, les carreteres plenes de víctimes del franquisme, no?
I tenem també pendent un anàlisi del que va ocórrer a la transició. I tot això mereix un anàlisi des de la societat civil. Torno a dir, comissions de la veritat, veritat, justícia i reparació. I de la banda de les immatriculacions estic de la part que ha dit Raquel. Això és una qüestió que crec que el govern ha fet un pacte amb l'Església per a sortir del pas. Perquè n'hi ha un fum d'immatriculacions que no estan, diguem-ne, en el llistat de 35.000 que ha fet el govern per a tot l'Estat. Només s'han reconegut 1.000, no?, que estaven mal immatriculades. Però les altres, el document que consta com a acreditatiu de que és propietat de l'Església és la pròpia documentació de l'Església. Una de les comarques i dels municipis, en concret, on més immatriculacions d'aquestes fraudulentes que s'han fet és, de fet, el poble de la meva mare, que és Fresno de Sayago, a Zamora. Ahí l'Església s'ha immatriculat terres, però, vamos, o sea, és mig poble seu. I només consta com a que jo tinc un document de l'Església que diu que aquesta terra és meua. I ja està. No hi ha res més. Es que tienen la certificación eclesiástica. Sí, ya moltes terres. La nuestra, la que tenemos la gente cuando tenemos una propiedad. Ellos tienen certificación eclesiástica. La hacen ellos. Hi ha moltes terres que es van deixar en part a l'Església, no?, com a condició de que li feren misses. Però aquestes misses mai s'han fet. És que damunt han incomplert el seu contracte. És a dir, és irrisori el tema de les immatriculacions i bé, crec que el PSOE, com a partit, diguem-ne, central del sistema de partits, ha fet aquesta reforma que el que valdrà serà de cara als tribunals per a dir, no, és que ja han fet un tràmit administratiu, l'Estat ja ha reconegut que només hi ha 35.000 i a més d'aquests 35.000, 1.000 són els que estaven mal, hi ha un pacte signat de govern... 1.000 revisaran, han dit que 1.000 revisaran. I com hi ha un pacte ja signat entre l'Església i l'Estat, això ho podran esgrimir davant dels tribunals dient ja no fem més. Menos mal que nos queda la Catedral de Córdoba. Exacto, sí, la Catedral de Córdoba, como dice el ticket ese que venden. Una cosa que yo quería añadir es que en la documentación de la Iglesia, el otro día en el acto que tuvimos de bebés robados en la nao, precisamente se habló por parte de Enrique Vila y también de Santiago Castellá y de Llum Quiñonero, que hay documentación de la Iglesia que ellos todavía no muestran. Yo no puedo entender cómo el gobierno no le dice a la Iglesia. Y entonces la explicación que daba el senador del PSC es que los acuerdos permiten que, claro, que los 4 acuerdos que hay con la Santa Sede, que la Iglesia de su propiedad también son los documentos. Y entonces eso no tienen por qué presentarlo. Pero ¿cómo es posible que haya ahí documentación donde las víctimas podrían reencontrarse con sus madres? En fin, ¿cómo es posible? Esto le ha pasado directamente al presidente de esos robados, ¿no? Es que todavía la Iglesia guarda documentación, igual que a nivel del genocidio franquista, también tiene documentación que todavía no la ha proporcionado. Sense acabar el temps, dir que acaba de veure que tenia una telefonada perduda al mòbil i no l'he vist. Ara vos deixo fer una última ronda per a que afegiu i digueu el que cregueu convenient. Jo només recordar que entre els temes que teníem apuntat que ahir es complien 8 anys de la tragèdia, entre cometes lo de tragèdia perquè va ser, me reserve l'opinió, de Tarajal. Dir això, i es demanen que Eva recorde Eva ens demana que Raquel recorde la convocatòria de l'acte que ha anomenat i se'ns quedaven per així uns quants missatges que jo no volia deixar de llegir perquè em sap mal i que han arribat mentre estàvem fent la tertúlia. En el primer dels temes se arribaba Carnalita de las Mujeres del Mundo, de una reforma laboral que no contaba con el apoyo de la mayoría de los aliados del gobierno. Digo, afortunadamente para el gobierno progresista se equivocó uno del PP. Digo, las Kelly lo tienen claro y exigen no ser instrumentalizadas por Yolanda Díaz. Això ens arribava per una via, per altra ens deien per així
Diu, la calle está en contra, los empresarios a favor. No sé si l'havíem llegit ja, però ens deia per així que buen análisis. No sé si es Manole, diu, con la derecha mano de hierro y con la izquierda con estas andamos. Diu, el PSOE es un partido de centro, sí, de centro comercial. Recordaven també per WhatsApp, diu, indefinido no significa para siempre, puede ser una semana o un año. Diuen per així, diu, no quiero ir hacia atrás, pero por todo esto también es vergonzoso que la ministra haya ido a ver al Santo Padre con todas las comillas. És que quedaven prou missatges i no els habíem vist per així. Y a través del Facebook es decía muy interesante el debate que está viendo esta mañana sobre la reforma laboral. Digo, al respecto se me ocurre recordar que la correlación de fuerzas es la misma hora que cuando prometieron derogar la reforma del Partido Popular. Si no se veían con fuerzas para anular esos recortes, que no lo hubieran prometido con tanta rotundidad. Ens deien també per Facebook. Y ahora sí que vos deis, crec que ho he llegit tot. Bueno, altre per així, diu, cuando me tocó ir al BBVA, alucinaba cómo trataban a la gente. Yo cuando fui a la gente le cuestionaba el sistema y entonces sí se indignan. Solo hay que compartir esa indignación. Bé, ara sí que vos deixo fer un resum de tot el que vulgueu en una ronda ràpida i que si teniu convocatòria les doneu, perquè avui també crec que hi ha una convocatòria que Álvaro en recordarà, no, Álvaro, per el tema de la llei de la ciència. Exacte. Si voleu, començo jo per la ronda ràpida. Sí. Si no recorde la convocatòria, avui convoquem nosaltres, però també hi ha 20 organitzacions més a nivell estatal d'investigadores, investigadors, predoc, postdoctorals, treballadores i treballadors de la ciència en general, per una col·lateral de la reforma laboral, i és que hi ha molta gent que treballa en la ciència que no té dret a indemnització quan s'acaba el seu treball laboral. D'altra banda, i a més la precarietat que hi ha en el sector. Aleshores, la legislació laboral és un poc concreta en aquest àmbit. Nosaltres es manifestem per a que es faci una llei de la ciència que reconega almenys uns drets bàsics per als treballadors de la ciència, com el dret d'acomiadament, que pel que sembla la ministra de Ciència vol rectificar, però encara és paraula, no està escrit. Però bé, aquesta vesprada a València tenim a les 6:30 a la plaça del Parterre, d'acord? És una concentració i allà estarem i ens veurem tots i totes. I crec que el tema del Tarajal mereix un programa a part, perquè el que ha passat allí és feridor, i tractar en un programa a part de tractar un poc, contar la història i com està tractant l'estat espanyol a les famílies de les víctimes, per exemple, o com ha quedat l'assumpte a nivell legal, i res més. Molt bé. Apuntem per dilluns, si voleu, este tema, perquè jo crec que també hem de recordar-lo, ben recordat. Qui continua? Raquel, y nos recuerdas también la convocatoria que nos pedía Eva. Sí, bueno, Eva, gracias por el interés y bueno, me alegra que estés ahí, al otro lado, como muchas veces. La convocatoria es el día 16 de febrero de 12 a 1, ya tenemos el permiso a la Generalitat, a la delegación de gobierno para esta concentración de 12 a 1 en contra de este arreglo que quieren hacer, de este acuerdo sobre inmatriculaciones. Nosotros pensamos que son 100.000 y no 10.000, y por eso nos vamos a movilizar a nivel del Estado. Entonces, pues sí que me gustaría que la gente, aún ya lo recordaremos, porque de aquí al 16 todavía faltan bastantes días, pero bueno, es importante. Y no sé, se me había ocurrido otra cosa. Bueno, sí, un oyente dijo algo sobre la visita de Yolanda Díaz al Papa. Recordarle que nosotros nos opusimos totalmente con un comunicado a esta visita, que no tenía ningún sentido, porque a esa visita se tiene que ir con un programa, con unos puntos. Por ejemplo, el tema de los acuerdos con la Santa Sede, el tema de las inmatriculaciones, con eso tendría que haber ido Yolanda Díaz, y nosotros, por cierto, a algunas personas no les gustó que hiciéramos ese comunicado diciendo que en fin, que hay que ver cómo está todo, en fin, cómo se distribuye la izquierda y tal. Pues bueno, nosotros en ese punto lo tuvimos claro desde el primer momento, y decirle al oyente que por supuesto estamos con ella en que esa visita no se tendría que haber hecho.
O de otra manera, o con una visita con una agenda política con puntos. Rafa Rius. Sí, bueno, jo tinc una presentació el divendres que ve d'un llibre de Psicofons que es diu L'home gris a l'Ateneu Llibertari al Margen, Palma 3. I respecte a lo de l'Església, només una qüestió que m'agradaria que recordàrem. Jo crec que cal un nou Mendizábal i una nova desamortització. Que la gent se llegim una miqueta la història del segle XIX a Espanya i pensem que també encara se pot lluitar d'una forma molt més clara i decidida contra els abusos de l'Església. Recordem Mendizábal i recordem la seva desamortització i, a ser possible, imitem-lo. Doncs dit queda. Moltes gràcies als tres per estar a esta tertúlia. Álvaro González, company de CNT València, Raquel Ortiz des de València Laica i Rafa Rius des de l'Ateneu Llibertari al Margen i Ràdio Malva. Salut i fins la propera. Una abraçada. Salut, una abraçada. Una abraçada a totes. Salut. Lliure directe Radio Clara. Jo m'acomiade ja també fins demà, que torna a estar així amb totes i tots vosaltres a aquest espai d'entrevistes del Lliure directe Radio Clara. Salut i fins demà. La carretera me curará. Carretera. La carretera lo hará.